500 anys teixint complicitats. Aquesta ha estat la clau per la qual l'Orde de Sant Joan de Déu ha arribat als 500 anys de treball. Un cinquè centenari que es va celebrar amb una missa d'acció de gràcies a la Basílica Santa Maria del Mar, que va acollir a donants, a benefactors, treballadors i molts altres que han participat en aquesta tasca solidària de l'Orde i que mereixen un reconeixement. Agradecimiento a los muchos reconocimientos que nos han hecho durante este año, fundamentalmente en las instituciones civiles de todo tipo, tanto en Europa como aquí en España, y reconocimiento a toda la gente de los hermanos de San Juan de Dios por los 500 años de trabajo que hemos realizado, por los profesionales, los voluntarios y los bienhechores que junto con nosotros han hecho toda esta historia que hemos realizado durante estos 500 años de vida que lleva la institución. Al voltant d'unes 700 persones van assistir a l'Eucaristia, celebrada pel bisbe José Luis Redrado, secretari emèrit del Pontifici Consell de la Salut, que l'homilia va elogiar a tots els que han fet possible aquest camí d'hospitalitat. Durante 500 años la familia hospitalaria ha vivido páginas llenas de caridad, de amor al prójimo, traducidas con sencillez, como lo es el Evangelio. Dar de comer, de beber, visitar, está al lado de quien sufre, posible por la implicación de un ejército de hospitalarios, hermanos, trabajadores, voluntarios, bienhechores y amigos. Nosotros formamos parte de esta cadena ininterrumpida de la hospitalidad en crecimiento técnico, humano y espiritual. Va dedicar una menció als 13 professionals que van marxar a Nigèria i a Sierra Leona per combatre l'èbola, així com a molts altres que treballen des dels centres fent front a les necessitats sanitàries i a la marginació social. En acabar la missa es va passar un vídeo recordant els instants del passat i del present, mostrant la cara més humana de l'entitat, des d'on es fa possible guarir aquells que ho necessiten. Va donar les gràcies també al superior general de l'Orde, Jesús Cetallo, a través d'un vídeo que es va passar prèviament al concert de la Coral de Sant Joan de Déu. Aquesta va interpretar diverses peces musicals, com el Cant dels ocells o l'Aleluia de Händel, entre d'altres, amb l'objectiu de participar i sobretot d'entonar un gràcies per aquest mig segle de vida. En acabar, es va repartir unes magranes, imatge que identifica a l'Orde de Sant Joan de Déu.